L'Ajuntament d'Olot millorarà la zona del volcà Montsacopa i ho farà a través de l'ajuda Next Generation de la Unió Europea, una subvenció dels plans de sostenibilitat que deixarà més de 3 milions d'euros a la comarca, tot i que una part important d'aquesta xifra se l'emportarà a la capital, que podrà fer aquestes intervencions a una de les zones més turístiques. Parlem sobretot de tres intervencions, una que té a veure amb l'escala que connecta per la banda de l'Avinguda del Morrot, l'escala que connecta des del costat del cementiri fins a dalt al volcà. Una segona, que és una intervenció en la, mirant de cara al cementiri a la part esquerra, és a dir, l'accés en aquestes escales i en on hi hauria l'estàtua, la intervenció pública d'en Carrillo, que hi ha aquella estàtua, doncs acabar de fer tota l'urbanització i arranjament d'aquella part i soterrament de les línies elèctriques que passen per aquesta zona. I una tercera que correspon a millorar el camí dels Horts fins al carrer Gradera. Aquesta mena d'intervencions al volcà Montsacopa sempre es duen a terme d'acord amb el Parc Natural. El que no farem és obrir nous itineraris, d'alguna manera el que fem és envellir, doncs millorar, fer més agradables tots els que ja tenim fets en aquest moment. Des del carrer Gradera serà possible, de fet, connectar directament cap al camí asfaltat que puja a la zona del Via Crucis, però sí que n'hi ha una altra encara, que hi haurà una actuació que en el futur doncs, també volem completar, que és que aquest camí dels Horts acabi d'arribar directament fins a l'església, que ja existeix aquest camí actualment, però que encara quedarien encara una fase d'intervenció per més endavant. Amb la subvenció, el consistori també ha previst la reforma del Parc Nou. En aquest moment s'està elaborant la redacció del projecte que ben aviat s'aprovarà en Junta de Govern Local per tal de millorar la senyalització, els itineraris i diversos aspectes d'intervenció paisatgística. L'Ajuntament també ha impulsat la renovació de continguts de l'espai cràter, en què s'han destinat uns 200.000 euros.